L'esport blau senzillament és això, obrir aquesta mirada, obrir la mirada de l'escolar per tal de que l'educació sigui quelcom més que sortir fora de les aules. I aquí entra l'esport blau, entendre els esports de mar, entendre el nostre entorn, conviure, perquè és la manera després d'estimar-lo i de respectar-lo. L'efecte que ha tingut l'esport blau en tots els municipis de Catalunya en què s'ha realitzat l'activitat ha sigut un impacte positiu, un impacte perquè ha obert el club al municipi, a les escoles, a la societat en general. Alhora mateix ha fet que el propi club tingui una activitat fora del que seria l'activitat més quotidiana de caps de setmana o d'èpoques de l'any en què hi ha més concentració de gent en aquestes entitats. Això ha fet que tinguem les instal·lacions esportives, els pavellons per accedir al mar, plens o en plena activitat fora de temporada, i això en definitiva vol dir que també genera una certa economia, l'economia circular, l'economia blava. El programa Esport Blau és, diguem-ne, com una espècie de toc d'inici d'aquesta activitat nàutica, perquè des dels més petits, de cinquè de primària, fan aquest bateig en la mar i més enllà, perquè aprenen tots els valors que corresponen al nostre medi. Els alumnes el que sí que han vist era que era un esport no només individual, han vist que era un treball de grup i a vegades costa, no? Llavors ha sigut una manera de fer que els hi ha potenciat i que ho han agraït moltíssim. Vam portar a cap el programa Esport Blau Escolar. Va fomentar molt l'educació integral. No sols va ajudar aquest programa a desenvolupar les capacitats físiques com és l'esport, sinó també les intel·lectuals, les socials, també tota la part afectiva, els vincles amb la nostra estimada mar, els vincles entre els companys, entre els monitors i els mestres que desenvolupaven aquesta activitat. Estem acostumats a veure les coses des de terra i veiem el mar, però en el moment en què aquests nens surten fora i veuen el seu municipi des de l'aigua, poden veure totalment una geografia diferent i això els dona una amplitud de visibilitat i de coneixement impressionant i fan que estimin molt més el seu municipi i que tinguin ganes de participar en tot el que se'ls proposa. Tothom estava molt content, molt il·lusionat, però hi havia les pors de fer la classe d'educació física a un altre medi, que era el marí. Però a poc se van anar veient que allò era segur, que els il·lusionava anar aprenent i al final van acabar les 10 sessions adaptadíssims, contentíssims. O sigui, jo tenia una mica de temor, però després quan me los havien llevat i he començat a manejar ja he vist que és fàcil agafar el control per tu sola en només 5 dies d'experiència, que és el que ha passat. El primer día que supo que tenía que venir a hacer vela durante un trimestre, se puso súper contento y disfrutó de ese trimestre un montón, ayudando a sus compañeros, ayudando a los monitores, le dieron una continuidad y pudo seguir los fines de semana a entrenar, entonces ya fue la bomba. Y tanto insistió que al final tuvimos que comprarle un Optimis y ahora es el rei de l'Optimis. És una forma de vincular els nens amb el patrimoni i la història d'aquests municipis. A més, a través de la vela ho fan d'una forma sostenible i neta i a través d'un equip de monitors com el que tenim podem aconseguir que ho facin de forma segura i responsable. Esport Blau creiem que és una eina per als clubs nàutics fonamental i per a la ciutat increïble, que el que fa és vincular les possibilitats que dona un club nàutic i la ciutat, perquè junts comencen a conèixer el que és la vela, a conèixer el que és el mar i d'aquí en més decideixen ells mateixos el que faran més gran. I el que volíem des del govern de l'Ajuntament era que tots els nens i nenes aranyencs sabessin navegar igual que tots els nens de Puigcerdà o d'Andorra saben esquiar. I aquest era el nostre somni i ho hem aconseguit gràcies a la Federació Catalana de Vela, al Nàutic i a totes les escoles que es van implicar. Abans la platja a l'hivern era un espai natural, pràcticament no hi anava ningú, i gràcies als esports nàutics s'ha obert la ment no només dels nens, sinó també de totes les famílies i fan ús i gaudeixen dels esports nàutics durant tot l'any. Per tant, per nosaltres ha estat un tresor l'Esport Blau. I els programes de vela escolar el que hem fet és obrir aquesta caixa i fer que després hi hagi tota una sèrie de nois i noies que han continuat fent vela com el seu esport. Molt bé, és millor de
el que pensava, és molt divertit i ens ho passem molt bé amb els companys. Nosaltres tenim nens que amb el temps es van fent grans, cada cop naveguen més, s'enganxen a la vela i després amb el temps et demanen que volen treballar amb tu, no? Que volen seguir transmetent tot això que se'ls ha ensenyat. El que tenim ara és un repte molt important, perquè al final aquests tècnics el que han de fer és ensenyar amb aquests nens i nenes, ensenyar en horari escolar, en definitiva educar, i el que han de crear és futurs navegants, perquè el dia de demà aquests nens i nenes que han navegat o han tingut aquesta experiència en el club del seu municipi, qui no diu que d'aquí 4 o 5 anys, quan ja tinguin l'edat suficient, puguin ser ells els que ensenyin als altres nens del seu propi poble en el futur. Hem navegat i ha sigut molt divertit i tornaríem moltes vegades amb els meus amics. Reptes i projectes de país. I quan parlem de país entenem que al final és unir moltes sinergies i això és Esport Blau, que uneix associacions, uneix entitats, uneix clubs, uneix ajuntaments, uneix la Secretaria General de l'Esport, uneix les escoles amb tot el seu món, que és professorat, que és tècnic, que és alumne, i de tot això al final fem un treball amb xarxa, un treball que al final, sumant totes aquestes sinergies, podem fer que el mar miri cap a l'escola i l'escola miri cap al mar.